En els baixos de l'edifici que l'ha vist créixer s'amaga una part de la vida del Manel Bax i alhora una part de la història de la ciutat. A uns 20 metres sota terra es conserva en perfecte estat un dels milers de refugis que els catalans van construir durant la Guerra Civil per protegir-se de les bombes. No sé, però un parell o tres de vegades molts dies. Quan les forces estaven en retirada cap a la banda de l'Ebro, llavors és quan es bombardejava ja la part de Barcelona i d'allò. Llavors venien més sovint. Metres i metres de passadissos que, segons els veïns, poden estar en perill per culpa de la construcció d'un altre túnel, el de l'AVE. El refugi no consta en els plànols del Ministeri de Foment i ara els veïns tenen por que aquest forat faci trontollar l'edifici quan comencin les obres del túnel. Però la seguretat dels veïns no és l'únic motiu per oposar-s'hi a l'actual traçat de l'AVE. És un patrimoni que tenim tots els veïns, que és per la ciutat de Barcelona. Vull dir que no és cap cosa per deixar-la perdre, que diguin, bueno, sí, omplirem tots els fonaments, els omplirem de ciment. Això queda destruït. El Manel espera que l'administració tingui en compte les seves al·legacions i que aquell refugi que li va salvar la vida de petit es pugui conservar amb seguretat durant molts anys més.